Berihuevo a l'aeroport de Castelló! Aerocas! Senyors, el primer aeroport que coneixem sense avions. Oh! Això ho sabeu, no? Me caguen, Déu, això és un gran evento, eh? Un big valencianament. Que diu, hola! Això sí que és un gran evento! Senyors, el primer que ens va fer gràcia de l'aeroport, què va ser? Perquè l'altre dia vam veure de l'escultura del Ripollès, allí l'escultura, no sé si l'heu vist, que li té que eixir un avió, encara no està posat l'avió, això ho sabeu, no? És un monigot i finya, eh? Que és una cabota total. Cabota, enteneu el concepte de cabota? La cabota! T'agarres el pixorro, te l'apretes per baix i el que ix per fora és la cabota. És que me caguen, Déu. La cabota! Què sé? Perquè va impactar aquí una diu, no sabeu que era una cabota, però una cabota és la cabota. Bé. Si n'hi ha dones que està dient, doncs no es morim. Bé, per passar els ratos també. A mi m'agrada el de la barbeta. Bueno, bé. Lo primer que mos va fer risa, abans de lo de l'escultura de Ripollès, abans de l'escultura... Però no t'ha agradat, eh? Maricón! Mare de Déu. Va, anem acabant això. L'aeroport de Castelló, la primera cosa que ens va impactar dins del Berihuevo, ja veig el Berihuevo, el de l'escultura va ser molt xulo, ¿vale? Però abans vam veure el dels falcons. Això ho sabeu? Digueu-me que no. Sí, ho sabeu, sí que ho sabeu. Mira, ho tenim així. Els falcons, no sé si ho sabeu, però l'aeropuerto de Castellón tiene el aeródromo, tendrá el control de fauna más caro d'Europa, eh? Estan gastant-se 112.000 euros en falcons. Clar. Estan allí damunt d'un palet, eh? I estan allí, xica, pa vigilar. Els falcons. Allò està ple de falcons. I ara, després dels falcons... Hòstia, perdona. Sabeu de què ens vam enterar, però no de què? De que estava ple de conills. A veure, ens va fer molta risa, ¿vale? Espera, que n'hi ha algo que retumba, un momentet. Primer els falcons, va dir, hòstia, dic, això què és, no? Els falcons, però falcons i furons, eh? I després dius, no, conills. ¿Qué? ¿Qué? Pues lo dic, sí o no? Va, dígame que sí. Diu, una plaga de conejos... Eso no ho tècnic, diu. Una plaga de conejos aterriza en el aeropuerto sin aviones de Fabra. Vos lo dic en serio,
No és broma, l'altre dia ho vam veure, vam anar a la rotonda aquella i estava ple de forats i dic, hòstia, això què és? Estan allí reproduint-se. Va, això és un capritxo, perdoneu, va. Això és dedicat al... És que no m'ho vist, no, això, espera. Què grau, viejo? Per l'amor de Déu, deixeu-me disfrutar això. Diu, espera. Diu, una plaga de conejos aterriza en el aeropuerto. Se refugian de los cazadores en el aeródromo ante su falta de actividad. Miles de conejos que campan a sus anchas y se reproducen tranquilos. Están allí follando como conillos. Digo, se reproducen tranquilos ante la ausencia de aeronaves y ya provocan algunos daños a la infraestructura. Espera, porque... quedo viejo, Senyora, mira. Solo li dediquem a vostè, diu. Van entrevistar-lo, vos que van entrevistar al director de l'aeroport. Jo no sé si ho sabeu, però hi ha un director allí, hi ha un home treballant allí. Hi ha un tio treballant allí com a director. Saps? Que a més guanya 84.000 euros a l'any, que dius. L'home te diu, tampoc és que tinga molta cosa que fer. Jo vaig allí de bon matí, com ho tenim? Vore, que pegui una graneta a la pista. El director del aeropuerto de Castellón, Juan García Salas, va dir una frase que a tots ens va impactar molt. Va ser textualment això, va dir, diu, el conejo... Va dir, el conejo no es tonto. Espera, que és molt bo, tio. Diu, el conejo no es tonto. Jo me'l vaig imaginar com si fora Félix Rodríguez de la Fuente, ¿vale? Allí en el Hombre y la Tierra, ¿se recordeu del Hombre y la Tierra de... que anava l'àguila, agarrava la cabra i la cabra... Se recorda de la cabra, me callo l'àguila, ¡pam! Diu, el conejo no es tonto. Digo, el conejo ha aprovechado. Ha aprovechado que las instalaciones están valladas como cualquier infraestructura de estas características para colarse. El conejo se cola en su interior y convertir el aeropuerto en una especie de santuario. Santuario. Los conejos están allí follando y rezando. Se us imagineu, no? S'han fet un forat que Déu allí, s'han fet una capelleta i estan allí... Conejo de Dios.